en aquestes eleccions hi ha en joc el futur del nostre poble. Si guanyem la Tiana del present i la Tiana del futur, hi ha en joc, de fet, una sola cosa, si tornem al caos del 2019 o si seguim construint una Tiana optimista. El nostre lema és Viu Tiana amb salut, Viu Tiana amb educació, Viu Tiana amb seguretat, respectant l'entorn, Viu Tiana per passejar i comprar, amb cultura, amb esport i amb un ajuntament eficient i proper. Tot l'equip de Junts per Tiana compartim un mateix projecte de poble, però des de punts de partida diferents, i això és molt enriquidor. Jo tinc 45 anys, la Cristina en té 54, l'Eulàlia 29, l'Abril 23, la Núria Fàbrega 73. Crec que és molt important aquesta diversitat i aquestes diferents mirades en un projecte compartit, moltes tianes en una. Hem de construir un govern fort i estable pels propers 4 anys. Ja hem après tots plegats la lliçó i si no és molt demanar, doncs us demano el vostre vot i que ens ajudeu a convèncer les persones que encara puguin sentir-se indecises. Moltes gràcies i visca Tiana!